Catalunya està plena de microclimes, tot plegat gràcies o per culpa de tenir un relleu molt accidentat. Hi ha moltes serralades, moltes valls, planes interiors, planes costaneres que es retoquen a aquestes condicions fins i tot climàtiques i en funció de la situació meteorològica que ens afecti podem tenir veritables diferències de tipus de temps. Una d'aquestes diferències molt clares és el que tenim molts dies a l'any que es coneix com a efecte rebuf. Què és això de l'efecte rebuf? Bàsicament, per tota la Vall de l'Ebre entra el vent amb molta ràbia, vent de dalt, vent de cerç, vent de serè, vent de mestral, és un vent que baixa per tota la Vall de l'Ebre, i també a l'Empordà ens entra la tramuntana, molt sovint arribant fins a la Selva, fins al nord del Maresme, fins i tot. Tant el vent de mestral com el de tramuntana són vents eixuts, venen des de terra i per tant no formen núvols. Però què passa al centre de la costa, bàsicament a les comarques de Barcelona? Que aquí tenim el que es diu el rebuf. El vent entra des de mar i bàsicament ho fa per cobrir un buit que creen aquests dos vents, el de tramuntana i el de mestral. Aquest vent de rebuf és un vent marítim, és un vent que arriba carregat d'humitat i per tant que forma núvols. Moltes jornades a l'any, sobretot durant les tardes, mentre que, per exemple, a Vandellòs o a Tortosa i, per altra banda, a Portbou o a la Bisbal d'Empordà està bufant el vent amb intensitat, a la costa que va entre Sitges i Mataró, de vegades una miqueta més al nord, fins a Blanes aproximadament, els núvols són abundants i les pluges s'hi van presentant. Un efecte rebuf que també podem veure, per exemple, quan anem en moto darrere d'un camió. Tenim tendència a que ens pugui xuclar aquest moviment del camió. Això és el que passa a l'atmosfera i molt sovint a Catalunya.